El castell de Sagunt, immortal i majestuós, ha sobreviscut a tota adversitat. Les investigacions daten l'origen del monument al segle XI, durant el període andalusí. La fortalesa es va construir sobre les restes d'un assentament iber conegut com la ciutat ibèrica d'Arze. Erigit sobre la part més alta del cim muntanyós, sempre ha tingut una ubicació estratègica. Des d'ací, en temps passats, es podia controlar la costa davant possibles atacs perpetrats per la mar. Segles després, el castell encara corona la ciutat. En caminar entre els murs, trobem empremtes ibèriques, cartagineses, romanes, visigodes, musulmanes o cristianes. Cultures i civilitzacions que l'han dotat de vida al llarg dels segles. El castell té una longitud d'1 quilòmetre aproximadament. Al contorn encara queden restes de la muralla d'origen islàmic que posteriorment va sofrir reparacions i reestructuracions gòtiques i renaixentistes. Va ser declarat Monument Nacional l'any 1931. El recorregut per l'interior i l'exterior ens permet explorar fortificacions de caràcter militar. Grans ruïnes de pedra a la nostra disposició, gràcies a les contínues excavacions que s'han fet durant dècades. Visitar este castell és com pujar a una màquina del temps. L'any 1925, a l'anomenada plaça d'Armes, es va construir el Museu Històric Militar, amb l'objectiu de custodiar els materials arqueològics recuperats a les excavacions. Al costat trobem les restes del Fòrum Romà d'època imperial. El fòrum constituïa el centre polític i social de la ciutat. El poble es reunia a la plaça del fòrum per escoltar les decisions preses per les autoritats. A l'interior del museu s'hi conserven materials que permeten documentar el passat històric de Sagunt. Les restes de columnes que van sostindre edificis, com ara el temple o la basílica, ens acosten a les particularitats de l'arquitectura clàssica. Els capitells robustos i ornamentats s'intercalen amb roques revestides d'inscripcions en llatí que ens permeten entendre la forma de vida de les generacions passades. Benvingudes i benvinguts a Voramar.